Passaven només 3 minuts de la 1 del migdia quan una telefonada de mòbil d'un passatger va alertar els equips d'emergència. Accident en la línia 1, la més concorreguda del metro, a poca distància de l'estació de Jesús. Greu, molt greu. En un temps rècord van activar el SAMUR, els bombers, els agents de policia, víctimes i herois. Les pitjors situacions per on pot passar l'home també són una oportunitat per atraure el millor de nosaltres mateixos. I dilluns, després del descarrilament, això va tornar a passar. Els equips d'emergència s'afanyaren a traure els ferits el més ràpid possible perquè la identificació acabara quan més prompte millor. Els voltants de l'estació de Jesús es van tenyir de dol. Benet XVI, que prega per les víctimes. Fou la primera parada del papa apenes arribar a la nostra terra. L'estació de Jesús, unida per a sempre al record de la tragèdia. Una corona de flors a la porta del metro per a les víctimes. En el pensament del màxim mandatari de l'Església i de centenars de milers de pelegrins, al lloc de l'homenatge o després a la Basílica de la Mare de Déu, la desgràcia que ha sacsejat la societat valenciana. Acudiren a tota pressa al voltant de 200 sanitaris i metges. Fins i tot molts que no estaven de torn van voler ajudar. 47 ferits, alguns crítics. En només una hora, l'evacuació estava acabada. 5 hospitals els acolliren. Nada, yo he visto que se ha ido el vagón, se ha caído toda la gente, se ha hecho oscuro y vamos por la vía, tocando la vía. Cristina va tindre molta sort. Era un dels passatgers del tren, però va sentar-se a l'últim vagó, a l'última fila de seients. Embarassada de 7 mesos, va resultar pràcticament il·lesa. Mientras el tren ajetreaba, la gente me ayudaba. Tenía un señor todo el rato agarrándome y yo haciendo palanca con los asientos de enfrente y agarrándome al sillón de al lado. Als pocs minuts, el govern valencià es mobilitzava. El president de la Generalitat, consellers, el delegat del govern i l'alcaldessa es reuneixen en este centre de comandament avançat al mateix lloc de l'accident per a coordinar les tasques de rescat. Como creo que todos nosotros en estos momentos estamos intensamente con las víctimas, con los heridos y fundamentalmente con los familiares. I els familiars no tardaren a acudir, amb l'angoixa de no saber si la mare, el germà o la filla estaven entre els supervivents de l'accident. Sí, un familiar cercano, amistad muy íntima. Pero iba en el metro. Estamos ahí a ver si aparecen listas por algún lado, pero no sabemos nada aún. De todas formas, muchas gracias. Vaya. Acudiren 11 dotacions de bombers de 3 parcs de la ciutat. Quan acabaren el rescat dels ferits, va començar el torn dels pitjors parats. Cossos atrapats entre la ferralla. Bombers de cares llargues, de cansament i d'horror acumulat. Un equip de 20 forenses va aconseguir identificar durant la nit 40 dels 41 morts inicials. I a les portes de l'Institut Anatòmic Forense es van viure els moments de més dolor. Els familiars arribaven per eixir de dubtes, amb l'angoixa al rostre. Vora 500 passaren per ací. Es que no sabemos nada. O sea, no sabemos absolutamente nada. O sea, nada. El móvil está apagado y ya está. O sea, claro, cuando llamas a los hospitales te dicen que no está. El papa envia missatges de condol. El president Zapatero suspèn el viatge per l'Índia. Al Parlament Europeu fan un minut de silenci. És l'accident de metro més greu de la història d'Espanya i el quart de tot el món. El govern valencià es marca com a prioritat l'atenció a les víctimes. Els consellers i el president s'entrevisten amb familiars, metges i ferits. Es crea una comissió de seguiment i un Consell Extraordinari decreta 3 dies de dol oficial. El president de la Generalitat es reuneix amb els alcaldes de totes les poblacions afectades per la tragèdia. També s'aprova l'avanç immediat de les indemnitzacions per a les víctimes, que oscil·len entre 8.000 i 60.000 euros. Dimarts, els minuts de silenci reten homenatge a les víctimes.
La vicepresidenta Fernández de la Vega, amb el president de la Generalitat i l'alcaldessa de València, acudixen al tanatori, als hospitals. Els moments emotius es repeteixen per tot arreu. Estoy aquí para mostrar mi apoyo, mi afecto y mi pesar a los heridos y a los familiares de las víctimas de este trágico accidente. Funeral solemne a la Catedral de València, amb l'assistència dels reis Joan Carles i Sofia i les màximes autoritats polítiques. I soterrars, a València i en tota l'Horta Sud, Picanya, Paiporta i Torrent, on van oficiar una missa multitudinària. La ciutat més gran de l'àrea metropolitana fou la més afectada. Va perdre 20 veïns en el tràgic accident. Dolor, angoixa, patiment per les víctimes. Finalment, la xifra de morts en l'accident de la línia 1 ha sigut de 42 persones, 29 dones i 13 homes. La pregunta que ara es fan els familiars és què va ocórrer en eixa revolta d'un túnel a 14 metres davall terra perquè el comboi acabara així. Pràcticament en paral·lel als treballs d'emergència, comença la investigació de les causes. El maquinista, que havia resultat ferit, podria haver sigut clau, però morirà hores després de l'accident. No havia consumit alcohol ni drogues, segons l'autòpsia, que no pot aclarir què li va passar. El jutjat número 21 de València es fa càrrec d'una investigació que intenta reconstruir els fets. Els supervivents destaquen des del primer moment l'excés de velocitat del comboi. Iba muy veloz el tren, sí, demasiado veloz, para mi parecer sí. A les 5 de la matinada, els equips de rescat aconsegueixen extreure la caixa negra del metro, on han quedat registrades dades fonamentals. Continuen buscant pistes entre els vagons accidentats que es retiren del túnel després d'una complicada operació per alçar-los amb grues des de la superfície. La investigació no s'ha tancat, però el comitè de seguretat, format per experts, analitza la caixa i apenas 24 hores després de l'accident ja emet un informe que no deixa lloc a dubtes. El exceso de velocidad, al que no encontramos explicación, nos hace sospechar que el maquinista del tren pudo sufrir algún tipo de inconsciencia o indisposición que impidiera su reacción. El metro circulava a 80 km per hora en el moment de l'accident, el doble de la velocitat permesa en la revolta d'entrada a l'estació de Jesús. Alguna cosa li va passar al maquinista, perquè coneixia el traçat, sabia que havia de reduir la velocitat abans de l'arribada a este punt, on a més, una indicació li recorda que no pot anar a més de 40 km per hora. Però la caixa negra és clara, el metro va continuar a 80 km per hora. Només es registren 2 intents de frenada 3 segons abans de descarrilar. La Generalitat es compromet a que la investigació siga ràpida y transparent. Y yo creo que la mejor manera de poder informar de lo que está ocurriendo es ser de forma constante muy transparente. Y nadie podrá negar a este gobierno esa transparencia y ese esfuerzo desde el primer minuto en dar respuesta a las personas afectadas por este accidente. No discuteix ningú que la causa de l'accident és l'excés de velocitat, però també una combinació de circumstàncies fatals que obliguen a analitzar les mesures de seguretat. L'any 2000, la línia 1 de ferrocarrils de la Generalitat Valenciana va incorporar el sistema de seguretat anomenat FAP, frenat automàtic puntual. Caso de que un maquinista intente rebasar una señal en rojo, este automáticamente envía un mensaje al tren que le frena. Si el maquinista reacciona, él le frena automáticamente. Caso de que se dirija a un paso a nivel descubierto, automáticamente el mensaje que envía al maquinista es de seguridad y de freno también. Puede ser un buen sistema siempre y cuando se desarrolle en todo su potencial. La confluència de les línies 1 i 5 en este punt també ha resultat determinant en la tragèdia. Influye la velocidad bastante, por eso lo vemos. Es decir, un autobús cuando en una curva entra, vuelca. Más fácil, un tren es muy difícil. Hemos tenido la mala fortuna además y la mala suerte es de que el tren ese se apoya en una parte del túnel
y cuando llega al telescopio de Bailén ya no hay pared, y ahí es donde se vuelca. Si no hagueren coincidit les dues línies, la paret del túnel hauria continuat i el comboi no hauria volcat. Un altre sistema de què disposa esta línia és l'anomenat home mort. El maquinista ha de pressionar cada pocs segons este pedal per a certificar que està bé. Si deixa de fer-ho, s'activa un primer avís sonor i uns segons després el tren frena automàticament. També en este cas, les circumstàncies van jugar en contra. El hombre muerto en su totalidad en actuar tarda 28 segundos. Si estamos hablando que es un recorrido en el que ha habido 42 segundos digamos de aceleración. Aceleración no significa que los 42 segundos esté acelerando, llega un momento en que se estabiliza. Y luego hay 3 segundos únicamente de frenado, pues perfectamente, salvo que le hubiera ocurrido en el segundo 1 al salir de Plaza España, perfectamente no le ha dado tiempo a actuar tampoco al hombre muerto. Hay que tener en cuenta que hay 1 minuto de marcha de itinerario de la estación de Plaza de España, la de Jesús. Por consiguiente, hasta la curva, pocos segundos. Entonces, el sistema de seguridad está ahí, el sistema de seguridad funciona, pero en estos tipos de accidentes son circunstancias que ni el mejor sistema de seguridad del mundo casi podria garantitzar. Circumstàncies fatals que han coincidit en el lloc i en el temps. És una curva per la que passen tots els dies 167 vehicles en una direcció i 167 vehicles en l'altra direcció. Si fem els números en 18 anys, quants vehicles han passat per ahí? Diríem que més de mig milió, prou més de mig milió, uns 700.000 en una direcció i uns 700.000 en l'altra direcció. De l'ordre de quasi 1.400.000, 1,5 milió de vehicles han passat per ahí. I no ha hagut mai ningú accident. El conseller d'Infraestructures destaca que la línia 1 té les mateixes mesures de seguretat que els trens de rodalia de tot Espanya. I és que, tot i que va durant 7 quilòmetres en subterrani, no és un metro convencional. El 90% dels seus 105 quilòmetres és descobert. Un transport suburbà amb les característiques del tren de rodalia que li dona origen. Hem de remuntar-nos al 8 d'octubre del 1988. S'inaugura el metro i València es converteix en la tercera ciutat espanyola a tindre esta infraestructura, després de Madrid i Barcelona. Joan Lerma era el president de la Generalitat i l'acompanyava el ministre de Transports José Barrionuevo. El viatge inaugural travessava per primera vegada València de nord a sud pel subsol. Transcorrir 18 anys i, evidentment, hi ha que canviar coses, millorar la seguretat, però sense cap de dubte la iniciativa de fer un metro i, en aquest cas, una penetració del suburbano per València era una iniciativa molt positiva i jo crec que va ser molt aplaudida per els ciutadans i, a més, servir per a millorar urbanísticament moltes zones de València. L'expresident de la Generalitat considera que la prioritat és la seguretat de la línia i una investigació transparent. En el accidente actual lo primero, desde luego, es investigar adecuadament i en absoluta transparència totes les causes que han pogut influir en ell. Pense que precipitar-se demanant responsabilitats no és fer el que tenim que fer. El que tenim que fer ara és actuar en total transparència i en una investigació absolutament fins a les últimes conseqüències. València estava canviant. La línia 1 va ser la primera línia de ferrocarril metropolità en la ciutat. Connexió fonamental també per a grans poblacions com Torrent, que troben en el metro un nou mitjà per a desplaçar-se fins al Cap i Casal. L'arribada de la línia 1, la posta en marxa del metro, significa algo important per als torrentins, una comunicació al centre de la ciutat i, sobretot, comoditat. Fa 20 anys el metro era perfecte, i fa 20 anys nosaltres érem molt joves i el cotxe de moda era el 127. Avui el cotxe de moda és un altre i el que fa 20 anys era perfecte, avui és impossible que siga perfecte i tinga totes les mides de seguretat que calga. A mi me dona la sensació, repeteix com a usuari del metro, que pareix que per a la línia 1 aquests 20 anys no és que han passat. El primer projecte del metro es va materialitzar en la construcció d'un túnel de 6,7 quilòmetres, una línia que naix de la unió dels dos trenets, el que connectava el nord de València amb Llíria i Bétera i el del sud, que anava cap a Vilanova de Castelló.
La construcció d'esta connexió va obligar a congelar amb nitrogen un riu subterrani i també va haver de treballar damunt del traçat dels carrers i a respectar, per tant, la revolta fatídica, una revolta tancada que obliga els maquinistes a reduir la velocitat. Durant quasi 30 anys, el govern central va gestionar el transport metropolità. La infraestructura de superfície apenas havia canviat durant un segle. És el popular trenet dels bancs de fusta, testimoni de la història valenciana i supervivent de la Guerra Civil i de les riuades del 57 i del 82. És l'any 87 quan la Generalitat va rebre de l'Estat les competències dels ferrocarrils valencians. Esta era l'herència, el trenet i l'estructura obsoleta. La inversió en la línia 1 era necessària. Però en els primers anys 90, noves línies estan en projecte. En el 93, este era l'estat de les obres de la futura línia 3. Les inversions també van a parar a la línia 4 per tal de modernitzar la xarxa del nord de la ciutat de València. El metro s'amplia, però la línia 1 continua sent un dels eixos vertebradors de nord a sud de la ciutat. Segons la Conselleria d'Infraestructures, a partir de l'any 95, la Generalitat prioritza la seguretat i la modernització en les inversions per esta línia. Què s'ha fet en els últims anys, des del 88 fins al 95, que és quan comencem a governar? Però la veritat és que molt poquet. Molt poquet, les travesses continuaven sent de madera, quasi totes. Sols algun punt on alguna rià havia fet mal, s'havia renovat un tros, i l'altre alguna rehabilitació, però utilitzant el mateix material que havia, o sigui que pràcticament no s'havia fet res. Començaven a planificar el que havia que posar en condicions aquesta línia. L'any 96, la Generalitat formula un pla de supressió de passos a nivell per evitar els nombrosos accidents ocorreguts en els més de 100 passos existents a la línia 1. Segons el Consell, a hores d'ara ja s'han eliminat 74 passos a nivell. I entre el 2006 i el 2007 culminaran totes les actuacions programades. En els últims 10 anys, la inversió del govern valencià en la millora de la línia 1 han sigut d'uns 140 milions d'euros. A més, l'últim pla de modernització d'esta línia, que en maig va presentar el president de la Generalitat, Francesc Camps, suposarà fins al 2010 una inversió de més de 300 milions d'euros. Un metro que no ha parat de créixer, també la línia 1. El 2004 s'inaugura el nou traçat ferroviari Torrent-Avinguda, més de 23 milions d'euros d'inversió per a millorar la comunicació entre esta localitat i l'àrea metropolitana de València. La matinada de dimecres, la línia 1 torna a la normalitat. No han passat ni 48 hores, però els passatgers acudixen una altra vegada a l'estació de Jesús. La vida segueix, i esta és una de les artèries principals de l'àrea metropolitana de València. Però la data del 3 de juliol quedarà per a sempre en el record com el dia més trist de la història del metro de València.